Carlota, he pensat que demà podríem anar d'excursió. Això, d'excursió al bosc. Sí, al bosc, això. N'hi ha un a la feina que diu que no gaire lluny d'aquí hi ha un senyor molt vell. Tan vell que no podríem comptar els seus anys ni amb una calculadora. Això, s'avorria tant, però tant, que va construir-hi una cabanya. Una cabanya enorme que demà podríem anar a visitar. Ai, tinc mal de panxa, papa. Mal de panxa. Escolta. Doncs saps que hi ha un a la feina que diu que... Saps quin és el remei infal·lible contra el mal de panxa? Anar a la platja. Però és hivern, papa. Fa fred. No passa res. Podem anar-hi igualment. No? Podem anar-hi només a respirar aire net i pur. A respirar l'aire net i pur que respiren els peixos. I les sirenes. No us oblidem de les sirenes. Saps? Hi ha una a la feina que diu, saps que l'aire que respiren els peixos i les sirenes és un remei infal·lible contra el mal de panxa? Tu has vist mai un peix que tingui mal de panxa? Oi que no? No, clar que no, no hi ha peixos que tinguin mal de panxa, però no tu i jo demà anirem a... Ai, papa, com és que xerres tant i tant avui? Com? Que normalment estàs molt més callat. Estàs plorant? No. He vist com ploraves. No. Per què hauria de plorar, ocellet meu? Està malament plorar. No, jo no estic Està dient que... malament, oi? Per què ho preguntes? Doncs no ho sé, perquè deu ser una cosa dolenta si t'estàs aguantant les llàgrimes. Va! No diguis bestieses! Saps què he fet aquesta nit per sopar? Patates fregides! Jo sóc l'astronauta més valenta de tota la galàxia i no aconseguiràs derrotar-me, os maligna! Maleïda humana! Et penses que aquest escafandre aconseguirà protegir-te de les meves urbes supercòsmiques? Està fet amb pols d'estrelles i això em dona una força hipermega invencible. Ni tu ni ningú aconseguirà aturar la meva supermissió de salvar l'univers! Ara rebràs la meva ràbia maligna! Carlota, no vols jugar amb mi? Carlota! Vols jugar? No ho sé, papa, és que no em ve gaire de gust. Afanya't, que farem tard. Ai, tinc mal de panxa, papa. Va, que segur que la Marta i l'Enric tenen ganes de veure't, que fa molts dies que no hem quedat amb ells. No, la Marta i l'Enric no tenen ganes de veure. Només se senten al meu costat i em diuen coses estranyes. Mira, els hi podries portar la teva astronauta nova.
Ai, que tinc mal de panxa, papa. Jo també tinc mal de panxa, Carlota. I no per això deixo d'anar a treballar. Ja, però és que la fusteria mola. En canvi, el col·le és un rotllo. Ah, però si sempre t'ha agradat. Que no, que la Marta i l'Enric ja no volen jugar amb mi. Vinga, va, vés a rentar-te la cara. Que no, que t'he dit que no em trobo bé. Mira, escolta'm, ara mateix t'aixeques, vas a rentar la cara i ja veuràs... Papa, em pots deixar en pau? Està bé. Com vulguis. Com vulguis. Jo he de marxar. Li diré a la tieta Anna que vingui. Tu mentrestant no obris a ningú, No, papa, no vull que vingui la tia Tana. És que fa molts dies que no vaig a la fusteria. I per què no et quedes tu No amb puc, mi? estic fent tard, carai. Papa, però si marxes, després tornaràs. Mira que bé. Em diu que va fer uns encàrrecs i vindrà de seguida. Vale, Papa, perfecte. tu et moriràs algun dia? Escolta, si tens gana, a l'armari hi ha galetes, d'acord? Ei, no obres a ningú. Adéu! Ai, pobreta! Pobreta! T'has fet gaire mal? És que t'has quedat ben estabornida, No pateixis, jo en sé molt sobre ocells. Mira, et cuidaré molt bé i així segur que et recuperaràs de seguida. Tu, sobretot, no et moguis, Espera't! No et moguis, Mira. Veus aquesta capsa? Doncs aquesta capsa serà la teva infermeria. Digue'm que t'agrada, T'agrada? Després, sí, millor després t'hi faré uns forats perquè puguis respirar millor. Perquè, és clar, un tub d'oxigen... No, seria massa difícil que s'ajustés al teu ben petit. Saps, senyora cadernera? Jo em dic Carlota i també estic malalta, com tu. Vols que siguem amigues? Clar! Així mentre et curi tu em podràs parlar de la teva ferida i jo et parlaré del meu mal de panxa. Saps que tens uns colors molt bonics? Com que se t'ha complicat el dia? I no podies haver-me trucat? Opa! Tu, sobretot, mira de no piular gaire o el papa et descobrirà de seguida. No, escolta, Anna, no, escolta. Només té 8 anys, 8. I amb tot el que ha passat, no pot quedar-se tot un matí sencer sol a casa. No, ja ho sé que no hi haurà passat res greu, però... No. Està bé, ara no puc parlar. No, val, ja li donaré. Sí, adéu, perdó. Què tal, ocellet meu, com ha anat al matí? Molt bé, papa. La tieta Anna no ha pogut venir. Has estat bé? He estat molt bé, ja t'he dit que no calia. Sembla que fas més bona cara i tot. Vaig a fer el dinar. Ara... Què ha estat aquest soroll? Res. No he sentit com un refilet? No, jo no he sentit cap cadernera ni res. Va. He estat jo, papa. Ja. Mira. Piu. És que la mama un dia em va ensenyar a refilar com un ocellet. Carlota, Ja què m'amagues? És que en sé, ho sé No, molt bé. m'estàs Mira, amagant alguna cosa. piu, Aparta't. piu. Què? Carlota! La podem quedar? Té la ferida! Sisplau, papa, sisplau, No. la podem quedar? A veure, saps tan bé com jo que hem de trucar als agents Ja rurals. ho sé, però és que un dia amb la mama també ens vam provar una merla i a mi també em feia molta Els de centre de recuperació, ells sabran millor què Ja ho sé, però com que la mama la va trobar i va ser molt valenta, doncs Carlota, saps perfectament que un ocell no pot viure Però la tancat. mama va ser molt No, valenta. què farà tancat dins aquesta Ai, casa? papa, t'estic explicant una cosa, és que no m'escolta. Estic escoltant, ocellet meu. D'acord? Tu guanyes. Has de
quedarem, però només amb una condició. Fins que es posi bé, d'acord? Quan tingui l'ala curada, sortirem al jardí i l'alliberarem. M'ho promets? M'ho promets? Mira, què et sembla si ens acostem al poble i li busquem una casa on mentre estigui aquí amb nosaltres, doncs, se senti més a gust, no? Mira, Carlota, l'he comprada vermella perquè sé que és el teu color preferit. Què, t'agrada? He comprat la més gran que hi havia perquè he pensat, doncs, que així la nostra convidada es trobaria més a gust, no? Més ampli, més... A veure com està la nostra cadernera preferida. Ah, per cert, Carlota, em sembla que li hauríem de buscar un nom a la cadernera, no trobes? Carlota, què dorms? Carlota, tinc una sorpresa. Ei! Ei! Carlota, mira! Té! És una caixa niu. L'he fet amb 4 retalls que tenia a la fusteria. He pensat que la podríem posar al jardí i així, doncs, no sé, potser un pardal, una mallarenga, potser s'acostaran i, no sé, faran companyia a la nostra cadernera, així no se sentirà tan sola. Esclar que si ve un pardal o una mallarenga haurem de posar una menjadora. Ah, però no passa res. He vist al YouTube, allà a la feina, que em puc connectar. He vist al YouTube un vídeo que és molt fàcil. Mira, diu que amb una ampolla de plàstic la talles pel mig, li dones la volta al revés, pa! És la mar de senzill. Encara tens mal de panxa? Sí. Vine aquí. Jo tampoc em trobo gaire bé. No cridis tant, no despertaràs el teu pare. Però com? Com has sortit de la gàbia? Ui, els ocells són capaços de coses que els humans no us podríem ni imaginar. Com volar, per exemple? No, senyoreta, tu també pots volar si ho vols. Només has de tancar els ulls i fer unes quantes voltes sobre tu mateixa. Unes quantes voltes? Confia en mi. Uala! Però quines ales més xules! Com és possible? Sí, noia, i mira que els han faltat elegància els teus giravolts, I tot i així... Per cert, xata, hola, has pensat mai a apuntar-te a classes de ball? No, senyora cadernera. Senyora cadernera. Escolta, Joaneta, a tu t'agradaria que en lloc de dir-te Carlota et digués nena, simplement? No, esclar que no.
Doncs ja va siguent hora que em busquis un nom de veritat. Cadernera així a seques no és un nom a l'altura de la cantant més virtuosa i esplèndida de tot el país dels ocells. Tens raó, doncs a veure, deixa que hi pensi un moment. No, ja hi pensaràs després. Ara hem d'anar per feina. És hora d'emprendre el vol. Emprendre el vol? Esclar, al país dels ocells només s'hi arriba volant. Però, un moment, jo no sé si podré volar amb aquest mal de panxa que tinc. Oh, no és mal de panxa això que tens, coi de nena. Ai, és que els humans sempre se us ha d'explicar tot, Mira, Carlota, xata, hem començat amb mal peu. Soc una cadernera molt ocupada, jo, i si he deixat de banda els assajos de perfeccionament de la meva tècnica del refilet, ha estat exclusivament per ajudar-te. Gràcies a tu, a poc, la meva ala es va recuperant. Ai, sí que està una miqueta millor. Doncs ara deixa que sigui jo qui t'ajudi. Som amigues, no? Esclar, ara mateix ets la meva millor amiga. Per sobre de la Marta, de l'Enric, de tota la classe. Va, molt bé. Vinga, tanca els ulls, fes un salt ben alt i quan siguis a l'aire, bat les ales ben fort. El país dels ocells ens espera. Però un moment. Què? I si caic? No cauràs. Només has de confiar en tu mateixa. Vinga, amunt! Hola! Cadernera, volo, estic volant! Esclar que voles, coi de nena! Va, tu segueix-me. Quina agradable sensació quan el primer raig de sol del matí t'acaricia tendrament el plomatge. Reposar? Pau, però què dius? Ja veuràs quan s'acosti un depredador. Com tornis a dir-me, senyora cadernera, et juro que no responc dels meus actes. Has sentit? Guàrdies! Jo només he sentit el primer raig de sol fent-me pessigolles del capell. Deu ser un depredador dels grossos. Tu! Acosta't si tens el que s'ha de tenir. Va, vinga! Els pit-rots són petits i encisadors, però poden arribar a ser extremadament perillosos. Tu deixa'm fer-ho. Bon dia, senyors! Vaja, ets tu! Escolti, senyoreta, podria decantar-se una miqueta del sol? No vol que fa ombra amb les seves ales? Amb la meva elegància et faig ombra. Ànec! Quin ocellot més estrany! No és un ocellot, és... És una humana! Una humana! En guàrdia maleïda humana! Vinga, va! No tens pas ganes d'una bona baralla! No hem vingut pas a barallar-nos, amic. Vaja, és que no té ganes de barallar-se aquí ningú, o què? És la Carlota. Buah! És la Carlota, flipa! La Carlota! Ai, sí, la teva mare ja me'n va parlar una vegada de tu. Coneixes la meva mare? Que si la conec, diu. Ai... La Carlota diu que té mal de panxa. Per això hem vingut. Tu no tens mals de panxa, perla! Esclar que no té mal de panxa. Calla! Pots parar-me de repetir, pavo? I tu t'has preguntat mai per què em dius pavo? Si s'ha donat a Collverd! Però, a veure, si no és mal de panxa, què és? A veure,
t'acostis. Deixa'm explicar-li a mi que tu li fotràs una xapa. Senyors, a veure si no perdem les formes o aquesta joveneta pensarà que els ocells som uns bàrbars. Està bé, està bé. Sí, neta, acostis. On és el seu plomatge d'eclipsi? El què? No té plomatge d'eclipsi, oi? Aquest és el seu veritable problema i no pas el mal de panxa. Però què és el plomatge d'eclipsi? Ai, a veure, petita polleta innocent. Vostè sap que jo sóc un ànec collverd, oi? Oh, esclar, jo ho sé. Oh, esclar. És que ha vist el meu color verd per alguna banda? Doncs ara que ho dius... Ara que ho dic, efectivament. Sóc un ànec collverd, però no tinc el coll verd. Ni el coll verd, ni res verd, sóc tot de color marró. I això és, prengui nota, senyoreta, perquè estic de muda. I quan un està de muda es vesteix amb el seu plomatge d'eclipsi. Vostè també està de muda, oi? On és, doncs, el seu plomatge d'eclipsi? Jo no en tinc de plomatge d'eclipsi. Aquest és el veritable problema. Quan estem de muda, ens creix aquest plomissol i simplement reposem. Reposem fins que ens surten les plomes noves. Si hagués intentat volar amb aquest plomissol m'hagués fotut una nata! Que el mal de panxa seria el menor dels meus problemes, li asseguro. D'això ens serveix el plomatge d'eclipsi als ànecs, polleta. Ens obliga a aturar-nos per recuperar forces mentre estan passant per un moment difícil. Doncs no ho sé. Potser sí que estic de muda, jo també. Doncs va, vine aquí, si està bé, aquest to d'herba fresca que hi ha. Ai, ànec, ànec! Ja m'agradaria, El que passa que el papa, l'Oriol, m'espera a casa per jugar a astronautes, anar d'excursió i fer no sé quantes coses més, la veritat. Uah, flipa, col·legui! Els humans sou com els ocells, com més grans, més estúpids. Mira, col·legui, nosaltres, quan els nostres polls no s'espavilen, els llancem d'una orpada del niu perquè aprenguin a volar per si sols. Mentrestant, els vostres pares us coven massa temps als nius, així. Piu, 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 piu. Sou petits, i per això us menys tenen, però s'equivoquen. Tu m'has vist a mi, Carlota, tu m'has vist. Petit com soc més valent que una àliga reial, així que pim-pam. Si algú s'acosta al meu territori, pim-pam, i nyac. Et juro que el pelo d'un sol cop de bec. A veure, Perla, per què no li dius al camarut del teu pare que, per petita que siguis, deixi de distreure't amb les sequines històries i vols que t'expliqui les coses tal com són? Aleshores el mal de panxa segur que et passaria. Carlota, què et passa? No ho sé, és que em penso que tinc ganes de plorar i això no està bé. Però per què? A vegades els més valents són els que ploren, perquè miren la tristesa a la cara i s'hi enfronten. Però que jo no estic trista, jo només tinc mala panxa. Ai, Carlota, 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 Carlota. Pels humans la tristesa és com els nostres refilets. Jo, com molt bé saps, sóc la cantant més virtuosa i esplèndida de tot el país dels ocells. Però, quan més m'han servit els meus refilets, no ha estat els concerts exclusius que he fet pels verdums o les quaretes. Ha estat quan refilar m'ha ajudat a alleujar el dolor d'ala. Ja veuràs. Prova de cantar amb mi. El teu món ara ha canviat, m'ho ha dit un ocellet. Si tu vens al meu costat, t'explicaré un secret. Tot el que ara vulguis fer, te'ls diré riure o plorar si ho passes pel teu cor primer. Si ara estàs trista, canta una cançó, segur que et farà sentir millor. Pots bressolar-te en el teu estol i un dia podràs entendre el món. Si ara estàs trista, canta una cançó, segur que et farà sentir millor. Pots bressolar-te en el teu estol i un dia emprendràs el vol. Tot el que ara vulguis fer,
senyora cadernera? Em penso que enyoro la mama. Carlota! He penjat la caixa viu! I l'ocell! Oh, i un altre ocell! Oh, el jardí s'ha començat a omplir d'ocells! Carlota, surt amb mi! Ets un estornell? Ets un estornell, ets un estornell, ets un estornell. Ui, sí. Sí, sí. Sóc un estornell per més que imito tots els sorolls que m'envolten i et puc semblar un lloro, però sóc un estornell. Perdona la rebuda, amic, és que no sé què em passa, però no puc deixar de plorar. És normal, Carlota, és normal. Plora, Carlota, plora. És que no m'estranya que et costés emprendre el vol amb totes aquestes llàgrimes. Quac, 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 quac. S'ha d'anar molt lleuger per emprendre el vol. I creus que podria volar una estona amb vosaltres? Ara cada cop sembla que pesi una mica menys. Esclar, Carlota, que pots... Que potser trobes a faltar el teu estol. Em sembla que sí. Carlota! La dansa dels estornells que acompanya la posta. És un espectacle brutal. Surt amb mi! Va, que segur que t'anima! Has vist, Carlota? Allà al fons, aquell estol d'estornells que es perd entre els núvols ataronjats del capvespre. Els estornells sempre volen en grup perquè pensen, si anem junts, cap depredador no s'atrevirà amb nosaltres. Doncs el teu pare i jo som el teu estol. Però ei, que no som l'únic, També tens l'estol de l'Enric i la Marta, que és un estol molt divertit. Ah, i el de la tieta Anna, que és un estol molt petit, perquè només el forma una sola persona. Cap estol és imprescindible, Carlota. I si et fa falta, sempre pots buscar-ne un de nou. Saps, estornell? Amb vosaltres em sento una mica menys sola. És que és per això que tens ales, Carlota, Per poder buscar un nou estol sempre que et faci falta. I així, en companyia... Sembla que la tristesa a poc s'esvaeix. És que ets tan divertit, estornell. Creus que em podries ensenyar la vostra coreografia? Esclar, Carlota! Mira, tu només has de seguir el compàs, batre ben fort les ales i ja veuràs que no
petita i riallera i que tens aquests colors tan bonics. Jo soc, soc una mallerenga, ai, perdona, és que no puc evitar, soc una mallerenga blava i soc la més petita i riallera de tot el teu jardí. No m'importa que riguis, petita mallerenga. Oh! M'agrada sentir-te. Saps que la mama també es feia uns bons tips de riure? Doncs riu, Carlota, riu amb mi. Riure serà com fer-li el més bonic de tots els homenatges. Ja, però és que jo encara estic una mica trista. Vols dir que es pot estar trista i riure al mateix temps? Justament, Carlota, justament, Quan estem tristos és quan hauríem de riure més. Ja, però és que jo encara enyoro la mama. I si ric amb tu voldrà dir que no l'enyoro gens. Riu, Carlota, riu! Que rient recordaràs i recordar cura, Carlota, recordar cura encara una mica més. No, a Riu veure, cura, a veure. però recordar més. El que cura són les tirites o els metges. Les tirites. Mama, estàs bé? Ai, sí. Ai, que xicleta. Però t'has fet mal, de veritat, o és un mal d'aquests una mica de broma? No. M'he fet alguna cosa al canell, però... crec que... És que... Vols que truquem una ambulància? No. De moment truca el teu pare. Que quan ho sàpiga et dirà. És que en els dies plujosos els aiguamolls són com una pista d'aterratge, plens de fang. Ai. No sé què passa, Carlota, no para de riure. Para tu, que saps que riures com la Maricel i Sant Cubana. Va, ajuda'm a aixecar-me. Sí, segur. Sí. Vinga, Una. 2, 3. Potser sí que riures com una tirita, Quan rius així, Carlota, ni les ales et calen per emprendre el vol. No sóc l'astronauta més valenta de la galàxia i no aconseguiràs derrotar-me, però ve un monstre i el mati. Nena, ni que fossis una gallina amb aquest gust que et revolques per la sorra. La gallina ets tu, senyoreta. Quina mania que teniu tots avui de prendre'm per un ocell. Oh, nena, és que de revolcar-te per la sorra ens sembla estat una experta. Oh, i tant, i tant. I què et sembla, gallina? Vols que ens prenem un bon bany de sorra plegada? Esclar, bufona! Esclar que sí, mira! Portant a viure el moment, Carme, diem! Aquests granets em comencen a fer pessigolles! Ai, sí, nena, tu sé que en saps de gaudir, Mira, vols que t'ho digui? Doncs vinga, el pic contra el terra, i a poc, i vinga, sacsejar les ales. Ai, nena, és que pels humans, mira, els problemes són com un granet de sorra que se'ls hi fica a l'ull i ja no veuen que la vida és un sorral ple de jocs i de revolcades. Doncs mira, jo realment m'ho estic passant pipa ara mateix. Clar que sí, nena! Ai, però no et sacsegis tant. No, que m'estàs omplint el pic de sorra! Res que em destorbi! Corre! Patatat! Ai, mama, però està plovent. I què passa? Ens destorbarà una mica de pluja? No, però és que em quedarà la roba xupa. Mira com tinc les sabates. Ai, va, doncs ja les estendrem. Va, la primera que vegi una gallina guanya. No hi ha gallines aquí als aiguamolls. M'estàs prenent el pèl. No, més aviat t'estic prenent les plomes! Perquè jo
por de la pluja? Mira, ja n'he vist una! Toma, he guanyat! No tinc por de la pluja, però és que saps que són les meves barbes preferides. Carlota, doncs ja la rentarem. Va, estén els braços i gaudeix del moment. Carpe diem! Oh. Davant d'aquesta pluja i amb la xafogó que ha fet últimament, a qui li importen unes bambes? Uala, mama. Ara mateix no hi ha res que em destorbi. I si obro la boca? Mira. Fins puc menjar-me la pluja. Més que bé, doncs avui ja no caldrà que s'ho pengui. Galina, és que m'ho estic passant tan bé aquí, revolcant-me la sorra entremig de tot aquell munt de records. És que recordar cura. I saps? Què? Ja no tinc ni rastre d'aquell mal de panxa que tenia. Molt bé, doncs vinga, a poc a poc i anem tornant, que és hora de tornar a prendre el vol. Prendre el vol? Però què dius, gallina, no? Jo em vull quedar aquí, tots vosaltres. Ja, però no pot ser, Carlota, el mal de panxa ha passat, no? Doncs és hora de tornar amb el teu pare. Que no, jo no vull tornar enlloc, aquí. Puc riure, puc plorar, puc recordar, allà en canvi... Allà t'hi espera l'Enric i la Marta, va, amb ells també t'hi fas uns bons tips de sorra i uns bons banys de córrer. Mira quin munt de sorra que aixeco! Carlota, que em sents? No t'hi pots pas quedar per sempre aquí, enganxada als records, Carlota. Enxirrinats, no ho veus? Carlota! Ai, deixa'm, gallina! Que jo no vull tornar enlloc! Ni amb el papa, ni encara menys a l'escola. La mama s'ha mort i tu t'ha canviat. Jo em vull quedar aquí amb vosaltres per sempre. Però, Carlota, que no veus? Marxa! Fuig! És que no vull veure més! Marxa! Jo no t'ho puta la tanca i em sembla que no n'has vist mai cap. Ara sí, has de sortir amb mi, no tens més excuses. Deixa'm en pau! Deixeu-me tots en pau! Vaja, ja era hora que obrissis la boca d'una vegada per totes. Sí? Vols veure com l'obro? Mira, mira! Mira! Escolta'm. Prou, vale? Jo ho he intentat fer tot. Ho he intentat tot per tu. Jo no t'he demanat res! Hem quedat a la cadenera. Ens hem quedat a la cadenera. T'he omplert el pati d'ocells. Què més et falta? Ja saps què em falta! A veure, canvia aquesta actitud. Ui, Sisplau. deixa'm en pau, vés-te'n! Vale. Fins aquí. Ho sento. De veritat, No puc més. No. Posa-t'hi com vulguis, però demà tornes a No, l'escola. a l'escola no. Que ja m'has sentit que demà tornes a Que l'escola! no veus que a l'escola soc l'única que ja no té mama! És que clar, No, perdona. deixa! No, de veritat, Carlota. No, Sisplau. vés-te'n! Carlota. Vés-te'n! Marxa! Marxa! Un altre cop tu per aquí, senyora cadernera? Senyora cadernera, veig que encara no m'has trobat cap nom. Vols callar? No vull buscar-te cap nom ni tinc ganes de res. Ui, nena, quin humor! T'ha durat ben poc l'alegria que has trobat al País dels Ocells. Home, mira, si m'haguéssiu deixat quedar, potser ara... Res dura per sempre. Perquè la mama ha hagut de morir-se. De vegades hi ha coses a la vida que una no decideix. I per què m'ha abandonat? És que ja no m'estimava. Carlota, ningú no t'ha abandonat.
És que no m'agrada estar aquí, el papa només parla i parla i parla i parla, però és que no diu res. Intenta ajudar-te, com tots. No, és que només vol que jugui astronautes, que vagi d'excursió, que surti al jardí... Vol que estiguis contenta. Ja, però si jo estic contenta, qui se'n recordarà de la mama? Ai, què és tot això? I tu qui ets? No ha estat res, Pinsà, carallot. Què estem parlant? Va, torna al pati, Pinsà. És un ombra. No hi ha cap ombra. Segur que ha estat un ocell amb unes urpes gegants i unes ales enormes. No. Ai, vols callar, sisplau? Pinsà, aquí només hi som tu, jo i la Carlota, eh? Vinga, Carlota. Oh, si em quedo aquí, em tornaran a descobrir. Me'n vaig. Oh! No fa cap gràcia. Que t'has fet un bon nyanyo, eh? Us surten morats els ocells. Que te'n rius de mi? El Pinsà és un bon jan, però té tanta por que de vegades s'espanta de la seva pròpia ombra i fugint es pot cada nata. No ha sigut un ombra. No, ha sigut un ocell amb unes urpes gegants. Ai, només de pensar-hi. No siguis orgullós, Pinsà, ets un poruc i ja està. I què si sóc poruc, eh? La por ens protegeix de tots els perills. Ah, si la por ens salva, potser ens hauríeu de donar les gràcies als covards, eh? Sí, Carlota, sí, confessa, va. Segur que tu també tens por d'alguna cosa. Carlota, saps que hi ha un ocell que es diu Oriol, com el teu pare? Sí, un dia m'ho va explicar la mama. Doncs els oriols són tan porucs com els pinsans. I què si són porucs? Ai, no heu sentit un soroll? No, el meu papa no té mai por de res. Això és impossible. Tothom té por d'alguna cosa. Jo diria que té tanta por que un dia fugint s'estamparà ell també contra la finestra del pati. No riguis, Carlota, no riguis. La por és una bona armadura. Sí, però de vegades ens espantem sense que existeixi cap perill. Com li ha passat al Pinsà en un moment. A mi? No. Com li ha passat al teu pare, Carlota, que sempre fuig. Sí, té por de parlar-te, segur. Però por? Por de què? Ai, no heu sentit aquest cop? Ai. Pinsà, contesta'm. Per què té por de parlar-me? Ara sí que deu ser un ocell. Que el sento com s'està acostant. Ai, no vull convertir-me en un filet pel seu bec. Estat al vent, Pinsà. Contesta'm. Per què té por el papa de parlar-me? Té por perquè t'estima massa. Jo me'n vaig, senyoretes. Adéu. M'he quedat ben esbatornit. Té por perquè m'estima massa. No ho entenc. Recordes el que et va dir el Pit Roig? Sí que me'n recordo. El teu pare pensa que ets un pollet petit i indefens. I t'estima tant que només pensa protegir-te. Però protegir-me de què? Jo no veig cap monstre ni cap bruixa. No hi ha cap monstre, Carlota. Ah. És a dir, que la meva tristesa és el monstre del que fuig el papa? Sí! I té tanta por que no s'adona que si recordéssiu sovint la teva mare, potser no et caldria volar fins al país dels ocells per sentir-te una mica menys sola. Recordar cura. Ho diu la mallarenga. Potser sí que el papa és una mica... cagueta. Ui! Vigila aquesta supèrbia, senyoreta. Què passa, que tu no tens mai por de res? Per cert, Carlota, no m'has dit res de la meva ala. Sí, està una miqueta millor, però jo diria que encara li falta una mica. Està esplèndida, jo diria. I diria també que ja estic recuperada al 100%. Doncs jo diria també que això ho hauria de dir un veterinari. Però que no has vist amb quina elegància gira volta, mira. 1, 2, 3... Senyora que darrere, vigila o et passarà com la tietana, que diu que està bé del genoll i després... Carlota, no has de tenir por. Però Por de què? Jo no sé com pensar. els comiats sempre espanten. Recordes la promesa que li vas fer al teu pare?
vulgui marxar, però és que aquesta gàbia em queda tan petita que, francament... Però és que ets la meva millor amiga. M'abandonaràs tu també? No! Carlota, aquí no t'abandona ningú! És que jo vull que et quedis aquí amb mi per sempre. Esclar. Els humans durant anys sempre us ha passat el mateix. Tan enamorats com quedeu de les caderneres, durant anys us heu entestat a mantenir-nos engabiades. Doncs no ho sabia. Doncs sí, però això no és possible, Carlota. Res no es pot retenir per sempre, per més que ens agradi o que ens ho estimem. Carlota, tampoc la teva mare no va decidir morir-se. Però ei, que sempre quedaran en tu les meves cançons i les nostres aventures. El teu món ara ha canviat, m'ho ha dit un ocellet. Si tu vens al meu costat, t'explicaré un secret. Tot el que ara vulguis ser, tant si és riure o plorar, si ho passes pel teu cor primer. Si ara ets trista, canta una cançó, segur que et farà sentir millor. Pots bressolar-te en el teu estol i un dia podràs emprendre el vol. Si ara ets trista, canta una cançó, segur que et farà sentir millor. Pots bressolar-te en el teu estol i un dia emprendràs el vol. Tot el que ara vulguis fer, tant si és riure o plorar, si ho passes pel teu cor primer t'ajudarà a volar. Però un moment, senyora cadernera. Però si ara t'obro la gàbia i et deixo marxar per sempre, què passarà si algun dia ja no em recordo de tu? Bonjour, mademoiselle. Bonjour, monsieur. Què hi fa vostè aquí? He sentit que estava a punt d'abandonar l'Aràbia i no m'he volgut perdre el seu primer concert a l'aire lliure. Ui, sempre està al cas de tot, vostè! Oui, he vingut ben mudat, com bona garça que sóc. I ja ho veig que s'ha posat el fraqui tot i que porta amb vostè una de les seves joies més preuades. Oui. Però marxes ja? Oh là là, petit ocellent rodis vesperon. Que no sé com ho sé jo. Ja ho sé, és la filla de la coloma. Estic al corrent de tot. Està al corrent de tot. Ho veus, Carlota, aquesta pedra tan brillant que porto? És una joia encisadora. Lligarà a la perfecció amb les meves plomes. Oh, no, res de joies, és un testimoni. Sempre he estat un ocell enlluradís, jo també sempre m'ha fet por trobar a faltar segons quines coses. O el que és pitjor, oblidar-les! Clar, és que oblidar és com si et caiguessin les coses dins d'un forat negre. Oui, però perquè no caiguin les coses dins d'aquest forat negre, m'he dedicat a col·leccionar aquests testimonis. Testimonis. Oh, quina bona idea! Ui. Senyora cadernera, per què no em dones una de les teves plomes? Així segur que mai tindré por d'oblidar-te. Podria, bufona, però és que crec que no et cal. No, Carlota. Durant anys jo també vaig pensar que calia fer-ho, però després em vaig adonar que... Saps què passa? Un dia, de tants testimonis que tenia, gairebé se me sort el niu! De debò! Oh là là, oui, tal com tu dic, però aleshores em vaig adonar que no calia fer-ho, perquè vaig recordar que és impossible oblidar segons quines coses, perquè allò que hem estimat, Carlota, sempre formarà part de nosaltres. Oh. Oh. I què, estimada? Ho té tot a punt per al seu concert? Ben a punt. Au revoir! Croissant! Oh. Chérie! Oh. Pomme de terre! Ah. Papillon! Carlota, jo ja estic a punt, però vull assegurar-me que tu també estàs preparada.
Però t'enyoraré. Esclar que m'enyoraràs. És que també quines coses de dir, Però jo t'he ensenyat totes les meves cançons i quan les cantis serà com si sentissis dins teu els meus refilets. Segur? Sí! I de la mateixa manera, Carlota, sempre que et creixin les ales i emprenguis el vol, sentiràs ben a prop la teva mare. Per què no? Qui t'ho ha ensenyat tot no hem estat els ocells, no? Sorpresa! Qui t'ho ha ensenyat tot ha estat la coloma. I si quan et sents sola busques el teu estol com els estornells, si quan estàs trista rius com una mallarenga, o si et revolques per la terra com una gallina xerraire, no ha estat pas per nosaltres, no? Ha estat la teva mare qui t'ho ha ensenyat tot. I per això, sempre que et creixen les ales, Carlota, la coloma és dins teu, en cadascun de tots aquests aprenentatges. Ja ho saps. Pensa si estàs preparada. Carlota, vols que parlem? Sí. Però abans hem de fer una cosa. Estàs segura? Sí, t'ho vaig prometre. A més, la memòria es mereix que tots els ocells del jardí escoltin el seu nou concert. Memòria li has posat. Però quin nom més estrany. No, papa, la memòria és una cosa que mai no oblidem. M'agrada que hagis volgut sortir al jardí amb mi. M'agrada que estiguis contenta. És que saps què? Què? He decidit que seré ornitòloga com la mama. Sí? Sí, així podré anar sempre als aiguamolls i podré disfrutar de tots els ocells sense la necessitat de tenir-los engabiats. Papa, Digues. abans m'has demanat si volia parlar. Sí. Podem parlar de les coses que li agradava fer a la mama? Esclar. I podràs explicar-me també per què s'ha mort? Clar que sí, fill. Parlarem de tot el que tu vulguis. Preparats? Sí? Vinga, va. Uala, papa, mira, mira, mira com s'allunya! Que feliç que se la veu! Sí. Se la veu molt i molt feliç. No has de tenir por, papa? La mama ens ha donat